Hola! Bueno, anem a veure si ens aclarim un poquet en el producte de polinomis. Vale. Estava preguntant que com se feia i començaré pel principi recordant un poquet com es multipliquen monomis. Val? Primero, producte de monomis. Vale. Recordeu que un monomi és un número que multiplica a una diverses lletres que estan elevades o no a alguna altra cosa. El producte podria ser, per exemple, 5 per x, 2, d'acord? Multiplicar monomis significa multiplicar cada vegada la seva parella. Coeficient per coeficient, 2 per 5, 10. I multiplicar lletres, com que multiplicar aquestes lletres són potències de la mateixa base, se deixa la base i se sumen exponents. Així que queda 10 per x elevat a 5. Val? Recordeu que si tenim un coeficient negatiu, se fa exactament igual. I si tinc una x que no està elevada a res, sempre serà un 1. Per tant, faré exactament el mateix. Este per este i este per este. Menys 3 per 2, multiplicació de coeficients, menys 6. x2 per x, sumem exponents, 2 i 1, 3. Passe ara al producte d'un monomi per un polinomi. 2. Monomi per polinomi. Per exemple, en el mateix exemple que us havia posat així en les fulles, a veure, tinc així la xuleta. Vale. Que estava així. Producte d'un monomi per un polinomi. D'acord? És multiplicar el monomi per cadascun dels termes del polinomi i estem aplicant la propietat distributiva. Anem a recordar això. Vaig a fer, per exemple, aquest exemple que tenim així. Exactament igual. 2x per 3x2 més 5x. D'acord? Vale, recordeu que això és un producte i està multiplicant a un parèntesis amb suma. Esto és la propietat distributiva que diu que és exactament igual a multiplicar per cadascuna de les peces i sumar els resultats. És a dir, vaig a multiplicar este monomi per este. Coeficient per coeficient, número per número, 2 per 3, 6. I ara lletra per lletra. Recordeu que l'exponent és 1. Sumem exponents, x1, x2, x3. I ara, més, perquè suma, he de multiplicar el mateix monomi per ara per la segona peça. Número per número, lletra per lletra. 2 per 5, 10. X per x, atentos, x per x, x1, x1, x2. X per x, x al quadrat. D'acord? Vale. Així que si tenim estos exemples d'ací que tenim que practicar, què tenim que fer? 4 per x3 més 4 per 2x2 més 4 menys 4 per 5x més 4 per 1. Anem a fer uno paregut. Imagina que jo tinc que fer 2 per x2 més 3x menys 2. Què tenim que fer? A veure, pues el número per cadascuna de les peces. 2 per x2. Este no té lletra, així que només tenim que multiplicar els coeficients. I el coeficient de l'x2, si no té res, sempre és un 1. 2 per x2, 2x2. Ara el següent. Atentos perquè ara va una col·lecció de signes que hem d'estar molt atents. Este és positiu i no tenim cap problema. Però sempre quan tenim que multiplicar diverses peces, primer signe, després número, després lletra. Si este és positiu i este és positiu, positiu. El 2 pel 3, coeficient 6, i la x se queda pegada. I positiu per negatiu, 2 per 2, 4. Este no té cap problema. Imagina't que ara tens 3x2 i a més te vaig a ficar un menys pel mateix polinomi. Què he de fer? Pues he de fer este monomi sencer per la primera peça, per la segona i per la tercera. Així que m'han d'eixir 3 peces. Ahí hi ha un punt que és un producte. Vale? Així que hem de ser ordenats. Signe, número, lletra. Signe, número, lletra.
Comencem. Negatiu per positiu, negatiu. 3 per 1, 3. x2 per x2, x4. Suma d'exponents. Ara per la segona peça. Negatiu per positiu, negatiu. 3 per 3, 9. x2 per x, x3. Suma d'exponents, 2 i 1. I ara l'última peça, negatiu per negatiu, positiu. 3 per 2, 6. x2, doncs x2. D'acord? Vale. Espero que us hagi servit. Molt bé. Al ritme de Resistiré, que se sona en el carrer, anem a veure el producte de dos polinomis. Que conste que ja ha anat a aplaudir, Molt bé. Bueno, anem a veure com se fa això. Si ara tenim dos polinomis, pues se fa igual que un monomi per un polinomi. Recorda com se feia. Un monomi per un polinomi és ese monomi per cadascuna de les peces. I ese monomi per cadascuna de les peces. Vale. Pues lo que passa és que ara tenim dos peces. Bueno, pues se fa exactament igual. Tu t'imagines que només tens una. Si és 3x per este polinomi, què has de fer? 3x per 2x i 3x per 1. Anem a veure. 3x per 2x, número. 3 per 2, 6. Lletra, x per x, x2. I ara per la següent. Signe. Positiu per positiu. Positiu, sempre enganxadet. 3 per 1, 3 i x, x. Ja està, i tot va bé. Però ara tenim una segona peça. I aquesta segona peça és la que ara tocarà multiplicar per les dos. Es veu bé? Vale. Que serà per esta i per esta. Anem a veure. Seria 2 per 2x, 4x, però atentos, també s'ha quedat en el signe enganxadet. Més per més, més. Cada peça enganxada, perquè quedarà una suma de monomis, que és un polinomi. I després positiu per positiu, positiu, 2 per 1, 2. I ja està feta la multiplicació de polinomis. 2 peces per 2 peces, tot per tot, 2 per 2, 4 peces. Ara bé, hem acabat? No, perquè hem de veure si falta reduir el polinomi, és a dir, mirar si té monomis semblants. I té semblants? Sí. 3x i 4x són semblants. Això significa que es pot sumar i si es pot sumar es pot reduir. I el resultat sempre de manera ordenada, del monomi de major grau a menor grau. El de major grau, grau 2, 6x2. La suma de 3x més 4x més 7x i més 2. Este ja és el polinomi ordenat i reduït, d'acord? Què passa si tenim una cosa un poquet més gran, com aquesta? Val? Què tenim que fer? Doncs mira, molt fàcil. Se fa exactament igual, amb molta paciència. Tenim 2x que he de multiplicar per la primera, per la segona i per la tercera. Comencem. Atentos perquè l'ordre sempre serà. Sempre és signe, després el número, el coeficient i després la lletra. Signe, número, lletra. Signe, número, lletra. Signe, número, lletra. Si sou ordenats, serà superfàcil, val? A veure, anem a veure-lo. Signes, com que els dos són positius, no cal ficar el positiu. 2 per 3, 6. X per x2, sumem exponents. x3. Ara, 2x per la segona peça. Signe, positiu per positiu, positiu. 2 per 5, 10. X per x, x2. I ara per la tercera. Positiu per negatiu, negatiu. 2x per 1, 2x. I ja tinc 2x per estos 3. Què me falta ara? Continuar amb aquest. I com he fet els números tan grans, no me cabrà aquí darrere, però bueno, continue baix. Ara me falta este. Positiu per positiu, positiu. 5 per 3, 15, x2. Positiu per positiu, positiu. 5 per 5, 25, i la x que està així darrere. I més per menys, menys 5 per 1, 5. I ja hem acabat. Ja tenim el polinomi multiplicat. Són 2 peces. Per 3 peces, tots per tots, 2 per 3 i seran 6 peces. Val? Però hem acabat? No. Cal veure si se pot simplificar. I efectivament, així tenim monomis semblants. Mira, 10x2 i 15x2. I per altra banda, més 2x més 25x. Vale, doncs comencem a deixar-lo ordenat. El de major grau, 6x3.
El de grau 2, més 10 més 15, més 25. El de grau X, més 25 menys 2, més 23. I el de grau 0, que no té X, menys 5. Ordenat i simplificat. Espere que ho tingueu molt clar i espere els vostres deures. Un beset, ciao!